Sí, ara Sí que detecta un problema amb la webcam. Doncs ara seré aquí, Això intentem arreglar-lo el més aviat possible, trucaríem al tècnic i així podríem introduir el nostre nou servei, perquè ara estem intentant introduir el nostre servei de webcam a l'empresa. O sigui que se'n diu el seu número de compte i així queda tot arreglat. Fins ara. Sí, ara li passo la trucada. Ara ho faré... Sí, ara s'hi posa. Hola, bon dia. Té una trucada per vostè. Merci. Sí, ja vindré a la tarda. Val. Vinga, adeu. Merci. Bé, doncs, quan li dec? No, és gratuït, és un servei gratuït. Molt bé, merci. Res, vinga, adeu. Let me go, boys, let me go. Push my boat from the highest cliff to the sea below. Passa un informe. Hola, bones. Hola. Sí? Com, a París? Sí, ara li passo. Don't you turn your back on me. Don't you walk away. Don't you tell me that I don't care, 'cause I do. Don't you tell me I'm not the one. Don't you tell me I ain't no fun. Just tell me you love me like I love you. You know you do. When we're together, gray skies clear up, and I cheer up to where I'm less depressed. And sincerely, from the bottom of my heart,